nom que tenia esta casa senyorial, perquè tenien també, a banda de l'estrada, tenien terres i de fet la meva àvia, que és de Benifaratx, de Cal Puig, en el Camí Fondo, em parlava sempre de casa dels Ferragut, fins ara que després dels Ferragut han hagut molts amos privats i actualment és privat. S'ha de tenir en compte també que la casa està en terme del pare del Patriarca. El terme de Benifaratx, en este cas València, comença a una hora i administrativament és del pare del Patriarca. S'ha de tenir en compte també que els poblets d'estos d'ací que ara ens han llevat el nom, ja no ens nomenen els poblats del nord. Com les Siux. Al final del segle XIX, entre la dècada del 88 al 98, es van afegir a València unes vegades com a que administrativament no eren solvents i l'altra era simplement per eixamplar la ciutat. Aquesta fàbrica va ser fonamental en la revolució agrícola de l'Horta de València. Per què va ser fonamental? Això era una fàbrica de la seda que en un moment determinat fracassà i la van tancar. El que passa, anem a dir, al topant de segle entre el XIX i el XX, i fins fa 3 o 4 anys, per exemple, en València, qui replega el FEM era una empresa, ara és ferrocarril de contractes i tal, però abans era la SAP, Societat d'Agricultors de la Vega. I això que té a veure la fàbrica i tot està molt relacionat. Perquè antigament els llauradors duien les verdures i tot a València, venien allà les verdures i netejaven els carrers, tenien distribuïda la ciutat i s'enduien tot el fem per tal de femar els camps. Què passa? Que amb la revolució industrial passen dues coses. Apareixen les màquines, si apareixen les màquines desapareixen les cavalleries, ja no tens tanta terra, ja no tens tant de fem per alimentar la terra, i havent màquines apareixen els pous que treuen aigua del subsol. Per tant, hi ha més horta que mai. Per tant, si tens més horta i menys de què adobar-la, què passa? Paral·lelament es produeix un element, així arriben una sèrie de famílies o bé irlandeses o també alemanyes, i tots coneixen els Trenor. Així, per exemple, tingueren molta influència els Moroder. Bé, els Trenor eren comerciants de vi que van assentar-se ací, van diversificar l'economia, i un fet fonamental és que, per exemple, la descoberta d'Amèrica, veges a saber qui la va fer, però és una cosa que se la van repartir castellans i portuguesos. De manera que els valencians i els catalans en general, no podíem anar a Amèrica en les mateixes condicions que ells, anaven com qualsevol altre europeu. És a partir de 1785 quan poden anar directament allà. Clar, els castellans no te van a donar les millors terres. Per tant, van concedir o se van assentar sobretot en Cuba i també a les zones de la Patagònia. Bé, en Cuba això explicaria perquè així hi havia la tradició de treballar el canyamel. Per tant, arriben allí i fan allò de l'or negre, eren els esclaus que anaven allà, l'or blanc, que era el sucre blanc, que van inundar tota Europa, perquè abans del sucre en Europa es gastava bàsicament el sucre de la remolatxa, que és molt més productiu que el de la canya. Bé, això és per... I quan arribaren allà, els Trenor arribaren allà a la zona de la Patagònia, van trobar allí uns illots plens de merda. Merda de excrements de gavina que tenen molt rics en nitrats, que és el guano.
De fet, haureu vist allò que diu abonat con nitrato de xil. I això què té a veure en esta fàbrica? Doncs que els Trenor, quan tancà esta fàbrica, compraren la fàbrica i la van utilitzar com a magatzem. Com a magatzem de guano, però paral·lelament van descobrir que sí, el que hi havia era sobretot molt de minifundisme. Per tant, repartir el guano s'havia de repartir ensacat. Per això, a l'altra banda d'esta fàbrica hi ha una fàbrica de sacs i en Pollos hi havia la Llutera, que era d'una empresa alemanya, i tot això té a veure un poc. Bé, simplement, això després se va transformar en habitatges i ara és de propietat municipal. Som l'associació cívica El Camí al País Valencià, anem de poble en poble per conèixer els pobles i avui venim gent des de Barcelona fins a Elx. Ens ajuntem, som gent de molts pobles, no anem a dir quals. En l'associació tenim representats 120 pobles majoritàriament del País Valencià. I anem de poble en poble, és una ruta i que anem caminant, però fem visites culturals a cada poble. Llavors combinem el que és el fet de caminar, gastronomia, cultura, patrimoni, i llavors és conèixer el País Valencià. A més, al llarg de tot el camí que esteu fent, veureu que anireu tropeçant-vos en un munt d'olles diferents. Hi ha algunes que se diuen de músics, perquè se feien quan venien les festes i els músics acabaven rebentats d'estar xaranga cap ací, cap allà, passacalles, la despertar, no sé què, i se'ls feia una olla, que es dia de músics, per a que agarraren forces. Hi ha altres que es diuen de frare, algunes de recapte, altres també de xutxes. Clar, des de frare i xutxes tenien molta carn, I algunes, com aquestes, que es diuen de pobre, pues que al principi pues portaven la casqueria, les coses més baratetes, d'acord? Però al final, al llarg de tot el camí que esteu fent, aneu a trobar-vos un bon grapat d'olles, totes paregudes, però ninguna igual, que és la singularitat que té cada una d'elles. I ara Rosalia vos contarà un poc com se feia la que se fa així, i jo faré una versió del senyoret, tot picadet, tot tractadet, tal, val? Però ella us va explicar com és la tradició que comença, de més, que m'ho acaba d'explicar, de bon dematí. La primera part de l'acte farem l'homenatge al grup de música Carxet. En segon lloc, passarem a l'entrega de diplomes i reconeixements del Camí 2025. En tercer lloc, passarem l'Audiovisual 2025. És un viatge per tot el País Valencià, organitzat geogràficament i no cronològicament, on anem passant de comarca a comarca, independentment de quan han estat realitzades les caminades. El camí entra al País Valencià per la Marina Alta des d'Eivissa i hem anat passant de comarca a comarca, fins l'última comarca per l'enguany, en Pilat. Volem fer un agraïment especial a les persones que han fet possible aquest acte, especialment a Núria Paez i Carme Arnal, així com les regidores de Compromís, com hem dit abans, de l'Ajuntament d'Alboraya, Concha Villena i Mabel Ramon. Y de Morena Guardamar, referente de la música popular al País Valencià. El camí al País Valencià, mi gratitud i admiració al grup Carrasset, al Moralla 20 de desembre de 2020.
Es van votar poc els locals de la delegació de Televisió Espanyola en Navarro Reverter i desaparegueren. No tenim una punyetera cinta d'aquella Nadala, que això també per les xiques de Carreset, tot la gravat. Bé, parlava de l'any 73, això fa 58 anys. Ha plogut molt en aquest país des d'aquells anys i ja sabeu, del Raimon, que al nostre país la pluja no s'aplou. O plou poc o plou massa. Si plou poc és la sequera, si plou massa és un desastre. Això no s'ho van de contar els de l'Horta Nord, els de l'Horta Sud, però els de l'Horta Nord tampoc. Jo he balcat 3 vegades de ma casa, en 3 barrancaes. Bé, des d'aleshores s'ha plogut moltíssim en aquest país i, malgrat tot, Carraixet ha anat fent canvis dubtosos per la mà. Com diu l'amic Ausiàs, ja ha arribat hasta ací. Salut i llarga vida, Carraixet. Moltes gràcies. El nostre motor total de la Marina, Maite Pérez, per favor. I ara, com no pot ser faltat, Joan Bisquer Torres. Els abraços són l'opció del món. També vull fer un reconeixement especial a aquesta parella, val? Perquè des de que hem començat l'associació, 2019, són les úniques 2 persones que ja queden, que tots els anys se trauen.